La veu dels contes. Per què l'aigua del mar és salada? Vet aquí que una vegada hi havia dos germans, un de molt ric i molt avar i un altre de molt pobre però generós i caritatiu. Moltes vegades el pobre havia d'anar a demanar ajuda al ric, però aquest sempre se'l treia del davant amb males maneres i mai no el va voler ajudar ni afavorir en res. Un dia que estava desesperat perquè feia més de 8 dies que no havia menjat res, el germà pobre va trucar a la porta del ric. Aquest se'l va treure del davant amb més mals tractes que mai i li va dir que si tenia gana anés a menjar palets. El pobre, desesperat, per tal d'acabar amb la seva desventura, va decidir anar-se'n molt trist ben lluny. I mentre estava tot quiet i moix mirant l'aigua, una velleta es va aturar i li va dir: «Què vas a fer, desventurat? No veus que això que vols fer és dolent?» «Precisament això és el que jo voldria. Estic desesperat i només un miracle pot treure'm de la penúria. No et desanimis, tot el món té remei. «Mira, jo et protegiré. Et donaré un molinet que no caldrà més que li diguis: Molinet, mol! I et donarà tot allò que tu amb el pensament hagis desitjat. Quan estiguis satisfet, només et caldrà més que dir-li: Molinet, para de moldre!» I dit això, la velleta es va treure un molinet de sota de les faldilles i el va donar al pobre home i va desaparèixer. El bon home va pensar: «M'agradaria viure en una casa ben parada i espaiosa, ben moblada, amb un hort ben ple d'arbres fruiters, que fos ben còmode i fes ben de bon estar». I així que hagué pensat això, va dir: «Molinet, mol!» I al moment va tenir al seu davant una casa on no hi havia més que mirar. I va entrar, la va trobar plena de bons menjars i de bons vestits. Es va poder vestir com una persona rica i va poder treure el ventre de pena. Tothom del poble no se sabia explicar aquella prosperitat tan sobtada i cada un hi deia la seva. El qui més intrigat estava, però, era el seu germà, que aviat va sentir-se arrossegat pel corc de l'enveja. El va anar a veure i li va preguntar com s'ho havia fet per prosperar tant en tan poc temps. I el bon germà li va explicar. El germà envejós, de seguida, va veure que si li deixava aquell molí podia multiplicar les seves riqueses i li va manllevar. El germà bo no va refusar de deixar-li i li anava a explicar com s'ho havia de fer per fer-lo anar. Però sí que li va haver dit. L'envejós del germà ric va sentir tanta ànsia per servir-se'n que no va voler saber res més i se'n va anar cap a casa seva. Pensant què podria fer el molinet, es va dir: «Calla, aquest any que la collita està dolenta, la palla anirà cara. Doncs mira, saps què? Que em mogui palla». I el punt va dir: «Molinet, mol!» De seguida va començar a sortir palla i més palla. Vinga, palla, encara més i encara més. Aviat tota la casa estava tan plena de palla que començava a sortir la palla per les finestres. Ell bé que el volia fer parar i no es cansava de dir-li: «Detura't, molinet, no molguis més palla. Para, prou palla, no en facis més». El molinet no parava i ben aviat tanta palla va arribar fins a envair la llar del foc i en acostar-se a les flames es va encendre la palla i en poca estona es va calar foc a la casa i va quedar tota cremada i feta un munt de cendres. Tot es va cremar, menys el molinet. Desconsolat, en veure's arruïnat, el mal germà va tornar al molinet, però el seu germà, que malgrat tot l'estimava, perquè era molt bo, va fer tornar el molinet a la casa tal com la tenia abans de cremar-se-li. D'aquella feta, els dos germans sempre més van tractar-se amb el gran afecte que pertoca a aquest parentiu. Des d'aquell dia, la fama del molinet va córrer per tot el poble i un capità de vaixell, que ho va sentir i que havia de fer un viatge,
Va anar-lo a manllevar per tal d'ensenyar un molinet tan prodigiós a les gents de les terres on anava a cercar sal. El bon germà no va tenir inconvenient a deixar-li. I vet aquí que mentre anaven per mar, un mariner li va dir al capità: «Capità, ens sembla que ens podríem estalviar de fer el viatge. Diguem-li al molinet que ens molgui sal i ens estalviarem d'haver-la d'anar a buscar». «Oh, trobo que tens molta raó». I el capità va agafar el molinet i li va dir: «Molinet, mol!» Al punt comença a moldre sal i més sal i més sal, i vinga a omplir-se el vaixell, i de més sal i encara més, fins que tant en va moldre que va omplir tot el vaixell, que va arribar a pesar tant que, com que no el van saber parar perquè no molgués, el vaixell es va enfonsar, i la sal i la gent se'n van anar al fons amb el molinet, que encara seguia molent sal, i deurà moldre més sal i més sal, fins que el dia menys pensat un pescador el pesqui i li sàpiga dir: «Molinet, para de moldre!» I és des d'aquesta feta que l'aigua del mar és tan salada, de tanta sal com mol el molinet, perquè abans era dolça com tota l'altra aigua. I el qui no vulgui creure aquesta rondalla vera, que el seu cap se li torni de cera.